Hola, com anem? Avui us parlaré de Gent normal, de Sally Rooney. És una història d'amor entre la Marian i en Connell. Tots dos són dos adolescents. La Marian és filla d'una família bona des del punt de vista econòmic i en Connell és el fill de la dona de fer feines de la casa de la Marian. Això ja és un primer hàndicap en aquesta història d'amor, aquesta diferenciació social. Fa una mica de referència, recorda a les novel·les victorianes, no? On sempre les diferències socials eren un escull important per les històries d'amor. Doncs aquí, més o menys, passa el mateix, potser no amb tanta intensitat, però també té importància aquesta diferència social. Es coneixen tots dos perquè en Connell doncs, visita sovint la casa de la Marian i es troben, es parlen i d'aquesta relació sorgeix un amor intens que durarà tota la novel·la i més enllà. No? És una història d'amor complexa, en el qual doncs, ells, malgrat que s'estimen i que es relacionen i que es troben, ho amaguen aquest amor al principi de la novel·la, quan estan a l'institut. I després, quan van a la universitat, doncs, tenen una relació doncs, una mica complexa en el sentit doncs, que hi ha algun retrobament, distanciament, però cadascú aparentment fa la seva vida prescindint de l'altre, cosa que no és certa perquè es troben a faltar constantment tots dos, perquè el seu amor és un amor intens, és un amor d'aquells de pedra picada que està, diguem-ne, regulat per les lleis inexorables de la passió amorosa, no? I llavors, quan estan a la universitat, doncs això, intenten fer les seves vides, tenen diferents parelles, tenen amics, però vaja, al final sempre acaben doncs, retrobant-se perquè no poden passar l'un sense l'altre. No? És una història doncs, en la qual doncs, ens preguntem, el lector es pregunta, bueno, i per què, no redimonis, doncs, concreteu aquesta relació d'amor, no? I, vaja, al meu entendre, hi ha diverses qüestions que ho explicarien una mica. Doncs, en principi, ja hem vist aquesta diferenciació social, que és un pes, eh? Sobretot doncs, en Connell això li pesa molt. En Connell no té una solvència econòmica gran. Ell és fill d'una dona que l'ha tingut sola. És una família monoparental. I aleshores doncs, depèn molt de les beques, etc. La Mària no és tot el contrari, és filla d'una família rica, però que també té uns problemes, diguem-ne, de relacions, sobretot amb la mare, té un germà que fins i tot és violent amb ella. O sigui, tots dos tenen un rerefons doncs, que explicaria molt per què tenen aquesta situació, aquesta relació amorosa tan complexa, no? Com deia abans, la diferència social és important, però també jo penso que tots dos tenen una mica una por a mostrar-se tal com són, no? A mostrar el seu amor en plenitud, no? I en profunditat. I aleshores això els fa doncs, trobar-se, distanciar-se al llarg de tota la novel·la. La novel·la també està molt bé perquè ens explica les relacions entre la gent universitària, aquesta generació. L'autora és una noia jove, penso que té 28 anys només, i alguns crítics han dit que és una novel·la de la generació dels millennials. No ho sé, potser sí, però jo penso que és una història d'amor que es pot produir en qualsevol circumstància i en qualsevol edat, no? Perquè això, estimar-se de vegades costa una mica, sobretot quan tens a darrere doncs, tota una sèrie de circumstàncies, doncs això, les circumstàncies econòmiques, les circumstàncies psicològiques i les inseguretats, sobretot. Tots dos són persones que tenen moltes inseguretats
I aquí la Sally Rooney també ens explica una mica aquestes incerteses que viu tota aquesta generació, eh? La novel·la comença a l'any 2011. El 2008 és quan esclata la crisi econòmica, el 2011 s'està enmig d'aquesta crisi, amb tota una inseguretat per la gent jove, no? S'ha parlat també de generació perduda. Doncs, per la gent jove és molt, molt difícil albirar un futur doncs, estable, un futur doncs, que sigui d'alguna manera engrescador, no? I això també es reflecteix moltíssim amb les novel·les, amb la novel·la, vaja. El lector potser podria pensar que aquesta relació inconstant i expressió inconstant de l'amor que tenen un per l'altre, perquè és un amor molt fort, de pedra picada, diríem, eh? Doncs que es fan desgraciats a tots dos, no? Malaurats, per dir-ho d'alguna manera. Però jo penso que són afortunats, no? Perquè, o sigui, estar atrapat per un sentiment d'aquest tipus amb aquesta fortalesa tan gran és molt important. I després hi ha una altra cosa també molt important. Tots dos són dues persones brillants des del punt de vista acadèmic. Són dues persones molt intel·ligents, són persones que estan preocupades per tot el que passa al seu voltant. I també, a més de l'amor que es tenen, doncs s'admiren un a l'altre. I aquesta combinació d'estimar-se i admirar-se, doncs això encara certifica més i fa més fort aquest vincle sentimental tan, tan poderós que és l'amor, no? És una novel·la doncs, que està molt ben escrita, és molt fluida, la Sally Rooney introdueix els diàlegs dintre del text i això fa que la lectura sigui ràpida. És un llibre també que atrapa perquè van passant capítols, però que van passant en situacions temporals diferents, no? O sigui, al cap d'una setmana, al cap d'uns mesos, al cap d'un any, i vas veient l'evolució dels personatges, no? Una evolució, doncs, que quan acaba la novel·la està en progrés, no? O sigui, perquè és això, és aquesta generació, aquest temps que estem vivint d'incertesa total i on la gent que s'està formant, la gent que creix, la gent que puja, doncs troba moltes dificultats de tot tipus, no? Però vaja, jo penso que tots dos, tant en Connell com la Marian, insisteixo, són afortunats perquè per molta desorientació i molts problemes que tinguin, tenen una cosa que és primordial, que és que s'estimen, s'admiren i tots dos d'alguna manera fan com una mena de comunió, no? O sigui, no hi ha una concreció, però hi ha aquest sentiment que se suposa que durarà totes les seves vides. Com deia, és una novel·la interessant, del tot recomanable. Està publicada a Periscopi. Jo l'he llegida amb la versió electrònica, molt ben trobada, i està traduïda magníficament per l'Ernest Riera. I res, és un llibre que us l'aconsello i que n'estic segur que en gaudireu molt. Doncs vinga, va, que vagi molt bé i fins a la propera. Bones lectures.